La MECAP Menorca continua en marxa. Avui de matí s'han disputat els quarts de final d'aquest torneig. Han vist dos partits, un d'infantil i un cadet, en directe aquí a IB3 Televisió. El primer ha estat l'Espanyol B contra l'Utrecht. Els catalans s'han imposat als holandesos per un contundent 6-1. També ha guanyat en comoditat 4-0 al Barça a la Talaia madrileny. Avui cada vespre es disputaran les semifinals i demà podreu veure en directe per streaming, això vol dir per internet, les finals de les categories aleví, infantil i cadet.